municipal des de fa uns quants anys, que cada any fem una xocolatada per tot el poble, el que vulgui vindre. Aquí tenim les xocolateres. Estic fent xocolata autèntica amb llet i xocolata en pols. Que també ens venen a ajudar perquè si no nosaltres sols no podríem, A les 7 del matí ja venen. Per fer les primeres olles, perquè es fan amb olles més petites, per cada quilo de xocolata 5 litres de llet. No deixar-lo bullir perquè si no es talla. I s'ha de remenar contínuament perquè si no s'enganxa el cul i té gust de cremat. Vam dir que podíem col·laborar amb algú i vam dir, doncs mira, per què no fem una xocolatada que la gent els hi ve de gust? Però els ve de gust menjar xocolata i un melindro o 2 melindros és igual, Molt bé, estic molt contenta de cada any que vinguin i aquest any som més colla, I molta joventut, que és maco. Ha sigut una nit molt llarga i la cara, doncs, ho diu per si sola, llavors no... Explica, on estaves ahir? I aquí al mercat sempre ens donen l'esmorzar aquest tan bo, la xocolata calentona. Està boníssima. La xocolata boníssima, Tot el que portem és bo, productes bons. Jo crec que s'hauria de potenciar més el que és el mercat municipal, perquè és una cosa del poble i s'hauria de potenciar molt. Sí, és una altra manera que la gent vingui. Si no venen per una altra cosa, doncs vindran per la xocolata, segur. I la gent que ve aquí queda contenta i repeteix cada any, Home, és que si vols, a les festes pots anar tot el dia menjant gratis, Hi ha segur que gent que ho fa, I no fa la compra aquesta setmana. I que pugui durar molts anys, això.